L'Ajuntament cedeix l'aula polivalent de la Casa de la Cultura a la plataforma dels ocupants de la Pobla. Aquesta associació havia demanat comptar amb un espai per poder celebrar les seues reunions i atendre les persones interessades en rebre la seva ajuda. Així hi ha un taller a través d'una plataforma de desempleats de la Pobla de Vallbona perquè ells tinguin un lloc per bé per dir els problemes. N'hi ha gent que té molts problemes, desfogar-se, desahogar-se, dir lo mal que està la crisi, dir molt bé, això una volta ja s'han relajat, doncs ara el que anem a fer és, entre tots, buscar feina. Si no n'hi ha, des del camp del Túria, anar-se'n fora a tres comarques, o a altres llocs, o a França, o el que siga. Però sempre no tirar la tovalla, estar molt motivats i intentar buscar feina. Els representants de la plataforma s'han reunit esta setmana amb l'alcaldessa per valorar el treball que està fent d'esta associació. Assessoren a persones sense treball i coordinen les tasques per trobar feina. Una llavor que ara centra les empreses de la comarca, però també de fora. Anem per les empreses de la mà de l'Ajuntament, aportem el nostre currículum vitae, ells ens presenten i en vez d'anar individualment portant el currículum vitae que no te fan cas, anant a través de l'Ajuntament, doncs entonces ens atenen, parlem amb els directius de les empreses, aportem els nostres currículum vitae i entonces n'hi ha més opcions a tindre feina. I aquesta és la nostra llavor, entre tots, treballar per disminuir el desempleo en el poble, en el poble de Vallbona i en el camp del Túria. Des de la plataforma busquen coordinar amb l'alcaldessa futures accions conjuntes que permeten ampliar les opcions d'ocupació. L'objectiu de la col·laboració de l'Ajuntament i la plataforma és que la gent trobi treball o proporcionar-li un lloc de treball, una possibilitat de que presenti el seu currículum i faci la seva entrevista i, òbviament, se li seleccione o també ajudant-lo a formar-se perquè tingui més oportunitats en el mercat. I aquesta línia és en la que anem a treballar. Comencem, diguem que en aquesta primera, que és deixar un lloc on la gent tingui aquesta referència i pugui vindre a treballar i, sobretot, a partir de setembre, este treball se farà en el centre social per a intentar aprofitar les sinergies de l'agència, la plataforma, en un objectiu molt clar, definir un pla de treball en l'objectiu que la gent pugui, com hem dit, formar-se i trobar oportunitats noves de treball. L'horari de reunió i atenció de l'associació serà el dimecres de 7 a 8. La plataforma Desocupats de la Pobla compta també amb una pàgina a Facebook on posar-se en contacte.